La temporada 73-74 ja l'equip juvenil es classifica per a una final del Campionat d'Espanya. Anarem a jugar a Vigo. Això pel poble no seria... Bueno, la despedida a les 11 de la nit per anar-se'n a Vigo, mig poble en la plaça. 24 hores d'autobús per arribar a Vigo en les carreteres l'any 74 de Galícia, imagina't. Jugàrem, érem 8 equips allí i, bueno, per lo primer, Carpesa, i ens preguntaven, Carpesa, això, i aquesta empresa a què es dedica? Així hi ha un esport que és una cosa curiosa perquè el hockey, que és el que se practica així, estan federats 135 persones en un poble que són 1.300, no arriba. En l'any 69, 1969, canvien el retorn del poble. El retorn que ve nou és un retorn jove, amb ganes de fer coses en un poble en el que pràcticament no hi havia res. El primer que fa és organitzar un club per a la joventut i després, parlant amb una persona d'ací del poble també, molt vinculat durant molts anys a l'esport, busquen la possibilitat de donar-li als xiquets, donar-li a la joventut també la possibilitat de practicar un esport que al mateix temps fora un esport en el que ràpidament se poguera triomfar per a motivar més als xiquets. Aparegué el hoquei i el hoquei sigui el que m'emprengué a practicar-se. El hoquei també ha sigut un vertebrador de lo que és la vida del poble, que moltes amistats... Ahora no ho recordes, pero te apuntabas al hockey y feies colleta de hockey. Y claro, nos conocemos pues eso, desde los 5 o 6 años llevamos jugando a hockey y ahora encima hemos subido de categoría y claro, nos juntamos con los de nuestra edad, con los que tienen 1 año, 2 más, incluso con gente que nos saca 10 años y claro, somos ahora pues toda la gente del pueblo que juega desde senior, que es desde los 18 hasta arriba, vamos todos juntos. Després de 47 anys, continues veient que, mira, aquesta colleta se feu gràcies al hoquei. I van tots els que juguen a hoquei, van tots juntets i està clar que hi ha també qui no juga a hoquei, però això també vertebra també. Els sèniors més xicotes de les escoles hi haurà uns 125 jugadors. I ara estem arrencant un projecte nou que és el dels papis mamis, que també hi ha una vintena de pares que estan intentant també començar en el món del hoquei. Jo tinc un nano de 15 anys que des que estem així juga a hoquei. Aleshores estic un poc ficat en el hoquei perquè he dit que Carpesa és la cuna del hoquei de l'Horta. Se donen circumstàncies que acompanyant al meu fill d'infantil al final del Campionat d'Espanya en Màlaga me troben un home i me veu la samarreta que fica Carpesa i aquí portava la samarreta que fica Universitat Complutense de Madrid y digo, yo estaba en Carpesa, en un campo al lado del cementerio y digo, pues igual hasta nos hemos pegado y todo, vete a saber, ¿no? Y nos anaren junts al bar, ¿no? Te vas a Terrassa i en Terrassa tot el món sap que existeix Carpesa. En canvi, te'n vas a València o a Mislata i no tenen ni idea. Això del hoquei, no sé si per sort o per desgràcia, ho han practicat bé, ho han fet bé, han viatjat moltíssim i han conegut moltíssima gent. I sense anar més lluny, aquesta temporada n'hi havia un diumenge que teníem jugant, crec que en Terrassa, en València, en Saragossa i en Alacant, gent, que teníem un problema logístic, inclús per poder aguantar la circumstància. I allà estem, que ho anava a dir, en un poble de 1.000 i pocs habitants, practicar un deport y a un nivel más que aceptable para lo que es eso. Es que esto ya es de años, el hockey. Ya los padres de los amigos de mis hijos pertenecían a hockey y siempre ha sido... Carpesa siempre ha sido muy famosa por el hockey.
siempre. Sí, quasi és difícil trobar algú, alguna família que no hagi tingut algun jugador en el club. Es maneja la gent de forma diferent a com es manejava antes. Però fa uns anys s'ajuntàrem Josep Duart i jo i vam considerar que fèiem un bon equip i que podíem fer coses junts. I començàvem a treballar per al poble i les últimes creàrem una associació cívica que se diu Carpesatria, que està encara ben activa. Carpesatria va néixer un poc per la necessitat de millorar la qualitat de vida dels veïns. Ens dediquem a fer actes culturals, fem presentacions de llibres, fem sopars poètics o fem pel·lícules obertes a tot el públic del poble i en això pretenem dinamitzar. Que treballa, vull dir, per el benestar del poble, intenta fer actes culturals, dinamitzar un poc el poble en aquest sentit. Ara s'hem empenyat en fer, per exemple, Cinefòrum. S'hem empenyat en tindre d'una manera periòdica xerrades que tinguin que veure en la cultura i en temes que preocupen. 1000 anys així no n'hi havia ni un parc i en seguida n'hi ha un parc, n'hi ha moviments que són per la gent del poble, per fer una película y después una tertulia. Que han participado más de la actividad que hay hoy en día en Carpesa que antes. O como lo de los Reyes Magos, que la asociación se ha hecho más grande y participan de más cosas. Hombre, la asociació està composta de veïns que han fet socios per poder, diguem, poder subsistir, per poder fer totes les coses, totes les activitats, la cabalgata, tot. Exacte, llavors que és una manera de que tot el poble contribuïsca. Això socis és un poquet que aporten una xicoteta ajuda i en aquests diners és el que muntem aquesta cavalcada de que rebam els reixos i fem una poca festa per a que els xiquets disfruten aquest dia. Xiquets i majors també, disfrutar tot el món. Nosaltres procurem que siga gent del poble, involucres a crios de la mateixa edat, un viatge, tenen jo de 10 anys, els vestint d'arlequins, unes altres pandilletes són els que fan els acompanyants de Reis, coses així, no? I més o menys la gent col·labora tota, els demanes qualsevol cosa i uno fa una cosa o l'altra perquè, clar, si no som diners i no apleguem. Llavors la gent, sobretot nosaltres procurem que s'involucre la gent d'ací per a que s'ho passen bé i se digui que bé. I la veritat és que al final és bé, no sabem com, però al final és. Primer organitzem tota la vestimenta i anem ja conformant el que és la cavalcada d'aquest dia. Necessitem tanta gent per a que vagin de pajes acompanyant els reixos. Altres, uns gegants també que han fet. Ja ve la música, entonces cada part va tinguent el teu significat, un poquet. Mi padre, por ejemplo, este año hace la falla para el pueblo. Pues pasan los vecinos y, oye, ¿qué hacemos? Pues si os apetece os venís y al final toda la calle se vino a hacer. Poco a poco nos íbamos involucrando. Sí que es verdad que hay tareas que son más desagradables de hacer que otras y sinceramente estos señores se pegan unos curros en lo más desagradable. Están los señoritos que solo quieren pintar porque no se pintan. A ver, que yo he lijado, pero yo decía, pero por favor, es que esto no es normal. Y grapando, que no me grapaba. Los medios son los que se tienen, porque los medios os ha proporcionado las grapadoras, ¿os acordáis? Vamos, es que se ha hecho lo que se ha podido y sinceramente los resultados ahí están. Les festes patronals és més o menys tot el món el que està veranejant bé al poble. Vull dir, encara té aquest toque de juntar a la gent. Notem que estan perdent-se, les festes patronals d'ací de Carpesa o les festes majors o parroquials, com vulguem dir-ho,
anaven perdent-se, cada vegada hi havia menys gent que col·laborava. A la festa va tot el món, vamos, i s'apunten Però a a l'hora tot. d'apuntar-se a la cofradia sí que es nota Sí que se nota que falta. La gent nova no s'hi apunta. Això ve dels antepassats, d'uns anem passant a altres i tens que fer la festa de cada X anys, te toca fer-la i avant anem fent tot el que podem. Estic en les festes del poble fent una associació de festes i enguany ja estiguem en l'inici, ja portem que són 3 anys o 4 anys ja, i estiguem la vam fer néixer, ens ajuntarem uns quants amics i la farem néixer i estigui al principi, després m'ho vas deixar i ara he tornat i estic ara que és de vicepresident de l'associació de festes. Apenas hi havia res al carrer o en espectacles pobrets, en fi, les cofradies no disposaven de molts diners, aleshores podien fer poques coses i pensàrem en això. De fet, estos 2 últims anys que hem treballat ja a la comissió de festes, s'ha notat que hi ha hagut una milloria, no? I en això és en el que estem, o sigui, en treballar, procurant que cada vegada hi hagi més socis que col·laboren en la comissió i que puguem afiançar el que són les festes del poble i donar-los una continuïtat d'una manera més digna de la que s'estava donant fins ara. El grup va sorgir perquè vingué un retor que era historiador i buscant en els papers se va trobar una denúncia contra el poble de Carpesa. Hi havia un tros de la partitura de la dansa. Va parlar en gent d'Alimara i van acabar de musicar-la a dansar. I després, a poc vinguérem, ens van ensenyar a ballar la dansa i el primer any el retor va anar de cap de dansa i va ser molt emotiu perquè s'ajuntarem entre la gent del grup i més gent que vingué a ballar amb nosaltres. S'ajuntarem unes 40-50 parelles en la plaça del poble y va a ser muy emocionante, muy emocionante. Y mi madre ha puesto una especie de puesto para alquiler de libros o préstamo de libros, ¿no? ¿Qué pasa? Que le pregunté a los alcaldes de ahora si podía montar unas estanterías con mis libros, prestarle el libro a las personas que vengan, una vez un libro al mes o 2, depende, por meses. Gratis, por amor al arte. Salgo de mi casa, me decoro, me voy, me paseo y disfruto. Y hablo en valenciano. Y no son clientes, son amigos de la cultura. Lo habitual es la mujer, lo que siempre nos ha pasado, románticos, históricos, pero más bien románticos. Y los hombres, novela histórica, histórica, histórica. También hemos inspirado un teatro de Bogenpost, que anem a Brno, allí a Bogenpost. Entonces allí se decía, siempre falta uno. Entonces, a raíz de eso, pues mira, millors que millors, mai estem tots. Y de ahí es que no. De manera un poco así particular, entre comillas, porque, claro, al no ir a ningún club, al no tener ninguna maestro, pero tenemos muchísimos amigos y tenemos algunas así un poco más con confianza y claro, son los que nos dicen pues hacer esto así, hacer esto así y son los que nos ayudan, básicamente los amigos. I la meva afició m'emprengué quan jo tenia 12 anys, 13 anys, vale? En un grup d'amics d'ací, en un home del poble que se van juntar en ell, que era colombaire, se juntarem de colombaire. I només de tots els amics grup, que n'érem 5 o 6 amics, només ne quedem 2. En l'actualitat d'aixòs 5 xics de que continuen colombaires. Aquí en este pueblo es que les gusta mucho el teatro y entonces al principio no cabían, en el ayuntamiento no cabían. Vamos muchas veces todos los años una vez a un teatro en Carlet, a una causa social de cáncer, para el pueblo hemos hecho, el año pasado hicimos un bolo también para el pueblo y pues no sé, dónde nos llaman básicamente. Antigament, molt més antigament, sempre hi ha hagut colombaires i gent de fora i este poble era un poble gran, en teoria, d'escoloms, que s'hi ha volat gent que ara mateixa competeix a nivell molt, molt alt. Hi ha una altra associació també en la que estic implicada, que és en l'Associació Amics i Amigues de la Música de Carpesa. Em vaig implicar quan es va crear perquè era com una assignatura pendent que tenia, la música, m'agradava moltíssim. I quan va sorgir la idea així en Carpesa de crear aquesta associació i
projectar una banda de música i tal, doncs em vaig apuntar, estic encantada, vull dir, estic estudiant clarinet i molt enganxada i molt contenta de participar en la banda i espero que vaig avant. Els camps s'han anat abandonant. Molts d'ells, quan el iaio s'ha mort, el successor està en una altra història. La idea és revitalitzar, si és possible, però sobretot en una idea de progrés, en una idea d'agricultura moderna, en eines modernes i en economia sostenible. I estem empenyats en això. Mi abuelo ya era llaurador, o suposo que tota la meva família seria llaurador, mi abuelo, mon pare i jo, i com sempre he estat en contacte amb l'horta, una cosa que sempre m'ha agradat i no sé, m'agrada, i entonces com sempre m'ho ha tocat, perquè no he tocat altra cosa, pues això, com t'he dit, m'agrada i continuo treballant a la terra. N'hi ha poca relació entre la gent de l'horta, perquè l'horta està deserta. A veure, jo personalment soc d'una altra generació i a més estic en un altre àmbit, que és el de l'agroecologia. Probablement això no te fa trobar-te en el mateix plànol de situació amb els llauradors més majors i convencionals. I aquesta és la primera. Encara que sí que és cert que són els meus veïns, inclús familiars, i són gent que conec, però en el dia a dia és cert que no n'hi ha una retroalimentació amb ells. M'agrada que un amic meu estigui venent cistelles de verdura en el poble i fa que tots els veïns vagin a comprar-li allà a sa casa. La meva professió fa que setmanalment tinga contactes amb els meus clients, que molts d'ells són clients de Carpesa i en la pròpia recollida de les comandes, la venda, sempre se genera una relació, un diàleg, una xicoteta àgora, la vesprada dels dijous que fem el repartiment i ahir se parla de tot, és com una verduleria, però més moderna, en les comandes per internet. Sempre m'han agradat les coses antigues, no? El que passa és que necessitava d'un puesto gran per a tindre tot això. Entonces, al tindre el solar i convertir-lo en mitja nave, pues es començaren a penjar coses. Entonces, la gent del poble es començava a donar-me atifells de casa i jo anava penjant-los. Els penjava totalment aleatòriament. Entonces, se donaven en compte l'Adela i jo de que no podia ser. Entonces, l'han classificat. El que és enologia i agricultura, el que és enologia de la casa, el que és de la cuina, més o menys una miqueta organitzat, i ahí ho tenim. Tinc que agrair molt al poble perquè jo no m'ha gastat un duro en això. M'ha gastat un duro en el que és el solar, però en tot el que són els satisfets és tot donat gràcies al poble i estic molt agraït. Hi ha tantes activitats que s'està intentant que la gent torni a trobar-se, tinga més punts d'unió per a fer activitats i per a fer coses i fer més pinya com a poble. Com avui en dia es fa molt la vida en casa, totes aquestes activitats que es fan al carrer el que fan és que la gent surt al carrer i entonces te trobes molta gent que potser durant moltíssim de temps no has vist i que viuen prop de ta casa però que no es veus. Entonces totes aquestes activitats serveixen per a poder trobar-se en la gent i anar encontrant-se una vegada més, no? És que és tan tranquil, tan tranquil, tan tranquil. No, el que pots ir per el carrer pots saludar a tota la gent. A València això no pots fer, no coneixes ni el veí d'enfront. I així te pots anar d'ací a la plaça i saludar a les 5 persones que te creuen. No te creuaràs moltes, però les 5 persones te pots ficar a parlar perfectament en elles. Encara pense que vivim en un poble. El sentiment de poble de Carpesa. O sigui, la gent de Carpesa se considera de poble. Tots els dies passe per el poble, tots els dies veig a les persones, se saluden, els veïns, les veïnes, tots els dies fas vida de poble. Carpesa me va enamorar. La gent en veritat m'agrada molt, és una gent molt sociable, entonces això és molt bo
Jo, això m'agrada. M'agrada molt viure així, que obres la porta i estàs enmig de l'horta. En Carpesa es como que el tiempo no pasa, ¿no? No ha canviat molt. M'agradava la tranquil·litat, m'agradava l'estètica de les cases del poble, envoltat de l'horta per totes les bandes, o sigui, és una illa dins de l'horta. Pues no hay muchas casas, siempre está todo, es la misma gente, ¿no? Es parla valencià i aquest sentiment de pertànyer a una comunitat que és el poble de Carpesa se manté. Així hem fet una liga de futbol entre carrers. Carrer Sant Roc, carrer Arrabal, Cristóbal León, la Trinitat, és aixina o no és aixina? I ara anem a jugar al Barranca i a Bon Repòs, que entonces el camp de futbol està a baix, ara està a dalt. En Carpesa se viu molt bé, anem a veure. Jo no ho canvio ni per la millor casa de tota València. L'únic problema que té Carpesa és que és una pedania, anem a veure. Som València, però és una pedania. Encara que som àrea metropolitana, ja sabeu que és horta i que està molt arrelada a l'horta i que el caràcter també és de l'horta, per a bé i per a no bé. Recorde sempre o estar bambant per l'horta, buscant sendes secretes, camps amb algun encant, o estar en el carrer jugant a futbol. Per casualitat, entrarem en internet i veurem que en fase de participació ciutadana havia un anteprojecte de llei d'instaurar una macrodepuradora en Carpesa. Va ser una experiència molt encoratjadora, perquè després de cabrejar-nos molt quan s'enterarem i posar-nos en marxa per a intentar parar la depuradora, mobilitzaren a dos o tres pobles. A Carpesa hi havia, tirant per baix, entre 100 i 200 saques, i totes les cases eren llauradors. L'horta era molt valuosa, les collites se valien i calia preservar l'horta. I bueno, pues se posaren en marxa, fèrem una plataforma veïnal, en la que podia entrar qualsevol, entrar gent de Montrepòs, Mirambell, entrar en nosaltres, entrar gent de Benifarat. Aconseguirem que tota la gent estiguera ahí i començarem a fer coses. S'enterarem que el PP tenia una reunió en l'Escorxador de València per al finançament i decidirem fèrem unes grans pancartes que pegarem en els cotxes i se n'anarem allí. En els cotxes posava no a la depuradora, sí a l'horta en Carpesa. Pegaven voltes i quan passaven per davant estava tota la plana major del PP de València i ple de periodistes. Entonces, quan passaven per davant de l'escorxador, tocàvem el claxon. Clar, els periodistes la primera volta se quedaven aixina, però la segona volta començaren a fer fotos. Aconseguirem que la gent que normalment no s'involucra, que potser és la gent més major, que no estan acostumbrats a tasques més solidàries o de veïnat, s'involucraren en el tema, la gent jove se'n va involucrar molt. Estaven tots tan implicats, van ser 6 o 7 mesos de treballar i depuradora, no fèiem res més. Va ser una victòria veïnal. I aleshores veies la gent anar i vindre a treballar, els carros per el carrer, inclús la gent feia molta vida en el carrer, les portes estaven a lo millor obertes, a l'estiu la gent eixia molt a la fresca, feien molta vida en el carrer. Quan venien els períodes de collita feia falta mà d'obra. Per exemple, la plaça s'amplia de jornalers que venien a contratar-se, i per les vesprades entraven els cavalls i els carros, entraven al poble, de matí eixien, també ho omplien tot de bonyigos, això també. En una taula de madera ficàvem baix garrafes buides i com si estiguérem en l'Albufera perxant des del pont de Bon Repòs fins al pont de Tavernes, perxant que una vegada se mos isqueren a mi i a Toni Ballarri, se mos isqueren les garrafes i a poques hores ofeguem allí tot, perquè allí el que n'hi havia era aigua tarquim perquè no n'hi havia molta aigua, però... Ja no és el poble com a poble, entonces ja és més com, a lo millor més tipus a un bar, no és el mateix, com a les coses més xicotes se coneixia
tot el món, i si és al carrer i ves pues, molts crios en bicicletes, pa amunt, pa avall, molt de comboi, ara pues, no se veu, els crios estan en els aparatets. Pues havia carnisseria, havia pescateria, havia drogueria, la relació era molt personal en la droguer, en el pescater, en Barbie, la de la plaça. La cantidad de, digamos, comercios y vida de, digamos, comercial que había y social. Era un pub que n'hi havia així, en este carrer d'ací al costat. Havia pub? Sí, bueno, un pub, era un baret. Un pub que después va a ser un baret. Después va a ser un baret, pero bueno, claro. Pero bueno, era on solien anar la gent jove. De Sí. fet, era un puesto de reunió. Tu eixies, no feia falta quedar a l'hora. Tu No, eixies i sempre hi havia gent. Això s'ha perdut. Veiem a vegades treballar el camp en carros. M'agradaria veure a Carpesa en tendes, en ultramarinos. Ara estan canviant les coses, per exemple, que vingueu a fer-nos una entrevista ja és una novetat. Els accessos siguin un poc millors, o sigui, jo crec que són els accessos de tota la vida. Les carreteres, o l'accés a la carretera és molt roïn. Hi ha molta gent menuda, hi ha molta gent major, però gent del voltant de 30-40 anys, que són a lo millor els que més se podrien implicar en tot aquest tipus d'activitats culturals, no poden fer-ho perquè no viuen en el poble. Que cada vez hay menos gente joven que va pues, a vivirse a Valencia porque no tiene sitio por aquí. Si la gent jove se'n va, no hi ha futur. No hay casas suficientes para la gente joven. Creo que es un muy buen sitio para vivir porque estás muy cerca de Valencia y por la tranquilidad que se respira y creo que si hubiesen esa posibilidad pues la gente sí que volvería o incluso la conocería más. Que els meus fills no tingueren ganes del poble, vull dir, quan se rejuntaren o se casaren o feren el que vulgueren, pues se pogueren ficar a viure així en Carpesa i no farà falta que se'n anaren a València. N'hi ha molta gent que se n'ha anat, molta gent jove. Així avui en dia tot el món que se rejunta o se casa se'n va fora. Ens dol que la gent jove, els fills del poble, de tota la gent que és del poble, tinga que pegar a fugir del poble per aquest tipus de condicionants. Per això n'hi ha que veure de quina manera es podria tractar el tema d'una manera seriosa, que no suposi una degradació de l'horta en absolut, però que implique que la gent d'ací puga viure. I bé, nosaltres tampoc hem nascut en Carpesa, però sí que tenim aquest sentit d'arrelament de la terra. Gent que ha contribuït a millorar Carpesa. Pepe Badelles. No sé si té uns 30 i pico anys, estic com a president del hockey, va ser un dels fundadors. És conegut arreu del món del hoqueístic, és molt conegut, perquè a 30 anys al final coneixes a molta gent. Així està Carmina, per exemple, està Carles Ros, que és el president de la banda de música que s'ha creat en els últims 3 anys. Chema, Carles, Andrés, Miquel han sido los entrenadores que desde que recuerdo que soy pequeño llevan entrenándonos a nosotros y a todas las generaciones que vienen por detrás. Son los que han sacado el club adelante prácticamente. Don Miguel i don Joaquín, que sigueren els dos promotors que ens embaucaren en este tema. Per ells naixqué tot això. És que ara mateix pense sobretot en familiars directes, com pot ser Matia, que són gent molt involucrada y que, per exemple, estan en la cabalgada de Reis, estan en la danza. Yo admiraría mucho a la gente de los de la cabalgata de los Reyes. Hacen una cabalgata de Reyes que para la contorna y la pedanía tan pequeñita que es, me parece admirable. Home, jo sempre diria els forners sempre han estat servint al poble i així estem. No tenemos un campeón paralímpico, Vicente. Eso, Carpesa la ha llevado por todo el mundo y eso es de agradecer. Jo té mon pare, perquè mon pare també va ser el que feu la fusió de Carpesa en Polnou i se feu la cooperativa. El grupo de Joan está haciendo bastante por el pueblo, está intentando integrar también a la gente en varios grupos, que si teatro, que si bandas de música. Palmira, Frederic, Josepa... Jo no diria una sola persona. Diria que ha hagut un abans i un després polític
i això ha sigut molt important en Carpesa des del meu punt de vista. Un retorn també que passa, que va dinamitzar molt, seria José. Vicent, don José Vicente, un retorn que n'hi hagué així, feu lo dels scouts, un grup d'scouts, en aquell moment se manejava molt, se feren acampades, se feren moltes coses i manejar molta gent jove i també els pares. Carpesa assignaren un alcalde comunista, que era el Pepe Andrés, José Andrés. I jo recordo amb carinyo canviar les estructures de poble agrícola, conservador, de dretes. L'alcalde que tenim ara. A partir d'ell, Carpesa va ser d'una altra manera. El nou ajuntament també intenta fer coses, moure's i bueno, també és d'agrair. La gent que està en l'alcaldia està potenciant molt el tema de fer moltes activitats per a fer pinya com a poble. L'alcalde que hi ha actualment, Joan Estellés i Josep Duart, l'anterior, han contribuït molt a la millora del poble. Nosaltres donem un vot de confiança a aquestes polítiques que s'estan fent, que tindrem que veure si hi ha o no resultats, però de moment estem esperançats. No t'hi puc dir fulanito de tal, el que sí que és Adela. Adela i la gent del poble. Sempre ho torno a repetir, el que n'hi ha sí no és meu, és del poble. Me pilles en Orsay, en Orsay no, a veure, me pilles que les arts que tinc jo així no són vives, són mortes. Les vives... És la primera vegada que ho sento i no sé el que pot ser, però... A mi me ve a la ment com si fos art en moviment. El conservar l'essència del poble tal qual està dins dels impediments que això puga tindre. Com una espècie d'obra de teatre, però que no està encaixada en un guió i que se pot eixir del guió en qualsevol moment. Conservar l'horta per a mi és un art. Tot el que siga manejar a la gent i proposar o deixar que proposen coses per a unir a la gent i per a que cada un expresse la seva creativitat, està molt bé. Penso que és donar-li vida a les poquetes cosetes d'art que hi ha que per així, no sé, suposo jo que serà això. M'agrada escoltar una banda de música, per exemple, quan fan les professons, jo vaig al carrer que millor sonoritat té, només per escoltar, i si no toquem m'enfada, dic, toqueu ara! Vull dir, això per mi són les arts vives. El seguir, continuar-se en 33 anys, donar-li al poble de Carpesa tot el millor i mantindre, clar, tots els dolços i tot el pa. Implicar-te més en València, anar a una manifestació, anar al cine... És una implicació de tots aquells que estan al voltant d'ell. Anar i plantar una semilleta y que te isca ahí un melón. Todo tipo de actuación que intente demostrar algo a un público, ¿no? En general. Creación en movimiento, dinámica. Que suponga una creación fuera de lo cotidiano y que no sea noticia por sí, pero que en el mismo pueblo pues sí que pueda ser noticia, aunque no sea noticia para más allá de las fronteras de Carpesa. Todo lo que se pelee por la cultura y por los espacios estos de la gente que quiere hacer cosas me parece muy positivo. No és tampoc l'anar a veure una escultura, sinó algo en moviment, algo viu. A mi me pareix que tota l'expressió creativa, que a més té en compte la idiosincràsia del lloc on s'estan desenvolupant, són fonamentals per a tirar endavant. Jo tinc la capacitat de canviar un paisatge. Dinàmic, i que evoluciona. Quan canvia tots els anys un país de cultius a l'any, pues sempre dius, collons, és que és igual veus floretes, de les quereguilles, o igual ara estan collint allí, pues més blanc, saps? I són que és aquest punt de dir, això canvia un paisatge, saps? Viure l'art, no només veure-lo, sinó
viure-lo. Cualquier cosa que salga de la normalidad en Carpesa puede ser un arte viva. Pues els tipus d'activitats de tota classe, pues, igual que és aquesta activitat, una altra que se dediquen, jo que sé, a un taller d'algo relacionat amb la gent també per lo mateix, m'imagine. Per a mi seria les manifestacions espirituals, culturals i creatives del ser humà. Me pareix molt bonic qualsevol projecte que vagi cap a recuperar memòria, cap al futur, que involucre a tota la gent d'un mateix col·lectiu, me pareix molt bonic. L'art a vegades té un problema, que la gent pensa que l'art és per als artistes. Puc entendre que una cosa, si està viva, és que es participa de la creació, participa de l'art. Això seria el que penso que seria l'art viu. Home, la veritat és que la paraula viva me du al moviment i me du a les sinergies. I les arts me du a l'efecte i a commoure, no? I a generar un efecte, algo que genere una lira que se queda sonant, no? Tot el que s'aporta culturalment és importantíssim. Igual que me pareix interessant qualsevol concepció cultural que revolucioni la societat, que d'alguna manera la faça provoque també i que la faça sentir-se viva.